Atenció unitats aèries del Remember. Tenim moviment en el radar. El públic s'està activant. Repetim, el públic s'està activant. Aquí Dani BPM, ritme en ascens. Aquí Ruben, pressió emocional al màxim. Aquí Escudero, la missió Remember està oficialment en vol. Tripulació de suport. Informe de posició. Aquí Marqui i Vega, Nayara, Eduard, Two Walls. Tots amb música i energia a punt d'impactar. Volant a velocitat màxima. Emoció a tot gas. Confirmem missió activa. Andorra està a punt per un nou viatge cap a la felicitat. 13 de desembre. Complex Tabola. Prepareu-vos per volar.